Hola, sóc el Pep, tinc 31 anys, sóc arquitecte i la meva història va ser una mica que jo vaig anar farà un any al Festival Cruïlla i allà vaig trobar un punt de la Fundació Carrers del Banc de Sang en el que ens van donar a conèixer una mica el projecte en el que estaven treballant per buscar voluntaris per ser donants de mèdula òssea i en aquell moment doncs, vam veure oportú jo i la meva parella, que anàvem junts, a apuntar-nos al banc i ser voluntaris, diguéssim, i formar part del banc. I a partir d'aquí les coses han anat que al cap de ben poc em van trucar i em van dir que havien trobat un pacient compatible amb mi i que si estava interessat en seguir en aquest procés i, per tant, formar part d'això. I, evidentment, doncs, estava molt convençut i vaig decidir que sí, tot i no saber encara a lo que podia exposar-me. I realment és que l'experiència ha sigut una experiència fantàstica, ha sigut genial, ha sigut superfàcil, m'han cuidat moltíssim i a més m'han fet que aquest petit viatge hagi sigut un viatge d'aprenentatge, però també un viatge molt agradable, perquè al final el que a mi m'ha suposat com a esforç ha sigut un esforç molt petit, ha sigut una setmana de la meva vida, per dir-ho així, que jo després d'alguna manera he contribuït a que algú pugui beneficiar-se probablement per tota la seva vida o per gran part de la seva vida, no? I per tant és un procés molt senzill, molt fàcil i sense cap tipus de molèstia que a mi ara mateix m'ha permès seguir fent la meva vida amb total normalitat, lògicament, i que recomano a tothom que s'apunti i que formi part d'això, perquè mai saps quan podràs necessitar l'ajuda d'algú altre.